impulsar la creació i l'intercanvi de coneixement entre artistes i visibilitzar projectes artístics i artesans en un espai adaptat a la creació. Aquest és l'objectiu del projecte Roser de Foc, una residència artística situada al municipi de Vinyols i els Arcs. Els seus creadors són el Jordi i la Raquel, dos artistes que van fundar el projecte per la necessitat de crear i que ara adopten altres creadors perquè desenvolupin el seu art dins de les seves instal·lacions. Va sortir davant de la necessitat de la Raquel com meva de buscar un espai on poguéssim crear, perquè al final jo sóc músic, la Raquel fa fotografia, i una cosa es va desenvolupar fins a, ostres, per què no crear un espai on més gent pugui vindre a crear i on puguis trobar una miqueta l'espai mental i físic per poder dedicar això i estimular la creació. Així va sorgir el projecte. L'espai s'ha adaptat i reformat per crear el que s'anomena una residència artística. La seva funció és afavorir la creació de xarxes entre els diferents col·lectius participants i també aportar un espai on reflexionar, investigar i inspirar-se en noves creacions i projectes. Bàsicament és proposar o fer disposar artistes d'espai, de temps, una logística perquè puguin treballar durant una setmana per desenvolupar un projecte creatiu. No? Els artistes en realitat el que necessiten sempre és un espai que sigui pues, poder-se concentrar en la seva feina i pues, això, no? Investigar al màxim les seves creacions. Enguany, la residència acull l'art del grup Dax, una banda de música electrònica de Berlín formada per músics australians que componen música amb instruments artesans i que creen a partir de material reciclat. Així com els Dax, la intenció del projecte és continuar proporcionant un espai de creació pels artistes, en especial de creadors joves i artistes femenines, com una forma solidària de promoure l'art.